un lloc privilegiat, al terrat de la finca on viu la Raquel Moreno, a la plaça Rovira del barri de Gràcia. Raquel, moltes gràcies per acollir-nos. Moltes gràcies a vosaltres per venir-me a veure. Ens agradaria una mica que ens expliquessis què és això de viure en una plaça i especialment a la plaça Rovira, que és una plaça molt concorreguda i molt activa. Com és això de viure en una plaça de Gràcia? Bueno, plaça Rovira és molt concorreguda, però jo crec que de les més tranquil·les de Gràcia, i suposo que ajuda el fet de que estem com ubicades allò a dalt de tot. És molt xulo en quant que és un lloc de trobada, baixes, i hi ha famílies, hi ha gent que es troba a les cafeteries, hi ha una mica de jaleo a vegades, és veritat, però és un lloc que convida a la connexió i a trobar-se, i això sempre és maco. A vegades és silenciós perquè és veritat que no hi ha molt de trànsit, i a vegades és sorollós perquè, com és un lloc de trobada, també és un lloc on a vegades, jo què sé, la gent que vol acabar la nit més tard es troba aquí, llavors sents borratxos, gent que es baralla i tot plegat, però en general és un superlloc per viure-hi. És un bon lloc, eh? Sí. I deies que baixes i sempre et trobes gent, et trobes famílies, hi ha com una petita comunitat. Podem dir que la plaça Rovira és també com un petit oasi dins de Gràcia, o que sou una mena de família escollida? No sé si és un petit oasi perquè no he viscut a altres bandes de Gràcia, però sí que és cert que és un lloc de confluència on veus cares conegudes sempre, encara que no coneguis aquella gent, però ja acabes coneguent moltes cares i molts nens i molts pares i famílies d'escoles properes que suposo que es troben aquí, i veïns de les rodalies, i sí. És un punt de trobada. Sí. I amb els veïns de la finca també teniu aquesta mena de germanor que teniu amb les persones que es troben a la plaça? Amb els veïns de la finca en general hi ha bona entesa, hi ha molta germanor amb el meu veí de dalt, que és el que viu en aquesta terrassa, i sí que hi ha hagut jo fa 9 anys que visc en aquesta finca, sempre ben entesos, però sí que és veritat que en el darrer any hi ha una cosa que ens ha unit, i és lluitar contra que ens expulsin d'aquest edifici, i el tema del lloguer, que ha fet que siguem una mica més pinya, no? Perquè això és una finca que és d'un únic propietari, entenc, i que ara hi ha hagut canvis en la situació de la propietat, i per tant això està tenint conseqüències en tots els llogaters, no? Perquè tant l'establiment que hi ha a la banda baixa de l'edifici... El Bar Valls, que és un lloc, Casa Vall és un lloc centenari. El que va passar és que la propietat va morir fa un parell d'anys, una mica més, i llavors des de llavors ens trobem com en un moment de molta incertesa a tots els veïns, perquè els 3 hereus estan fent el repartiment de l'herència, no sabem com quedarà, però en qualsevol cas està durant tant de temps que el que s'està produint és que els nostres contractes estan vencent, i ens trobem en un moment de molta incertesa perquè, per exemple, el meu contracte finalitza el mes de maig i encara jo no sé, legalment no tenen l'obligació de dir-m'ho, però humanament que jo voldria saber quina és la intenció d'aquesta propietat. I és una propietat molt hermètica, que té per mediar un administrador de finques molt hermètic, molt fred, molt distant, que marca tot, i llavors, en un context que totes ja sabem que és un context especulatiu del mercat privat, que caldria una intervenció com molt més de pes per evitar aquest desastre en tot el marc del lloguer d'aquesta ciutat i en tot el marc habitacional, però com no es dona aquesta intervenció valenta, ens trobem amb veïnes expulsades dels barris, amb l'especulació que va guanyant terreny. I és una situació difícil. És una situació complicada, sobretot perquè veus que t'enfrontes a no saber
on aniràs a viure, perquè no és un context... Clar, d'aquí 4 mesos, perquè cercar un habitatge a Barcelona és missió impossible, encara que vulguis pagar 1.200 euros, és impossible. Llavors, clar, t'aboca a una situació de molta por. Sí. I deies que estan vencent alguns dels contractes de lloguer, llavors en alguns casos el teu encara no ha acabat, que però és el proper. 4 mesos. Sí. Els altres veïns i veïnes que sí que els hi ha acabat han hagut de marxar, com que la propietat i la interlocució és hermètica, els hi ha dit alguna cosa, han pogut quedar... Una de les veïnes ha pogut renovar de moment amb 1.000 clàusules el nou contracte i, amb unes condicions que tampoc ens donen molta seguretat, però sí que és cert que ha pogut renovar per 5 anys. I no ha pujat molt el preu de lloguer de moment? Legalment no poden pujar-ho. Legalment no poden pujar. És l'avantatge. I també l'avantatge que tenim i que hem tingut des que vam iniciar aquest procés és que vam acudir al Sindicat d'Habitatge de Gràcia i que estem rebent el suport, l'assessorament, l'acompanyament de les companyes del sindicat, i això sí que és consol perquè reps una orientació legal, reps l'escalf i la seguretat de qui sap i que ha passat moltes vegades per aquest procés i et diu tranquil·la que no estaràs sola i aquí estarem i no hauràs de marxar. Sí que és de gran ajuda, almenys. Per tant, en una situació d'incertesa i inseguretat davant, la possibilitat de perdre el teu habitatge on estàs vivint, on perdre casa teva, hi ha aquest sindicat d'habitatge de Gràcia, per tant, entenc que n'hi ha per diferents districtes o alguns districtes? El sindicat d'habitatge, el sindicat de llogateres existeix a nivell de ciutat, però sí que hi ha seus a tots els districtes de la ciutat. I llavors ofereix a tothom que ho necessiti una assistència legal. Correcte. I d'acompanyament en tot el procés. En un procés d'abús per part d'una propietat, de consulta, jo què sé, si has de signar un contracte, o d'acompanyament en un procés de desnonament, que molta gent en aquesta ciutat s'hi troba amb això. I el que dius, signar el contracte, a vegades els contractes són molt llargs, amb moltes clàusules i amb letra petita, per tant també hi ha aquest acompanyament en interpretar lleis que a vegades són difícils, si no estàs avesat a llegir aquests documents. Si no estàs avesat a llegir els documents i si no estàs acostumat a lidiar amb propietats o propietaris que volen treure el màxim partit a costa de tot, no? Jo què sé, encara que sigui il·legal, encara hi ha propietaris que volen cobrar un mes per la gestió de les despeses. És important sentir-se i buscar molt d'assessorament. Deies que fa gairebé 10 anys que estàs vivint aquí. Quins són els canvis que has anat veient? No sé si hi ha hagut canvis en els veïns i les veïnes, has vist molts canvis, i també voldríem saber una mica quina és la teva implicació amb la plaça, perquè ens sembla que estàs una mica implicada. Canvis no he estat tan conscient. Sí que canvis amb mi i amb la relació amb la plaça i amb el barri que habito i on visc, sí que hi ha com 2 moments molt diferenciats, no? En un moment que he estat una veïna superrespectuosa però no implicada, i un segon moment des que formo part de l'associació de veïns i m'implico en la festa major i en tot el que es fa a l'associació de veïns, no? Sí que són com 2 moments diferenciats, perquè de cop a mi se'm va obrir tota una xarxa propera de relacions i de persones que viuen en aquest barri i que han estat i que han conformat una nova xarxa de relacions, de suport i de veïnatge, i això és fantàstic, és com un abans i un després. No dic que hagi canviat 100% la meva vida, però sí, l'ha millorat. I explica'ns una mica més del que fas aquí, què fa l'associació perquè la plaça Rovira acostuma a tenir sempre un bon lloc en els guardons de la festa major, no? Em sembla que l'any passat vau quedar segons, aquest any heu quedat quarts o cinquens. Sí. O sigui, teniu com ho feu bastant bé, tots els carrers ho fan bé. Això també pressiona, Un cop ja comences a fer podi. Explica'ns una mica què és això de viure en aquest top 5 de la festa major. Fa 2 anys
o sigui, 2 edicions de la festa enrere, bueno, amb el meu veí de dalt, amb el que tinc més germans, sempre parlàvem, ostres, Gràcia, si hi ha alguna cosa identitària d'aquest barri, és la festa major. No pot ser amb lo socials que som nosaltres, lo vinculants, lo pro, tot lo comunitari, que no ens estiguem vinculant. Això, no? Fa 2 anys vam dir, bueno, doncs ja n'hi ha prou, baixem, i quan ja estaven a la plaça i necessitaven mans, perquè sempre es necessiten moltes mans. És que és una feinada. És una feinada de molts mesos. I res, vam baixar i els hi vam dir, som veïns aquí de la plaça, som el Carles i la Raquel, necessiteu ajuda? I, òbviament, perquè l'associació de Plaça Rovira són gent oberta i supermaca, però poso-la amb el foc per tothom que participi a la festa major, tothom de totes les comissions, és supermaco, doncs ens van dir, per suposat, seieu i tal, i jo soc tal, i ja està. I a partir d'aquí doncs, va haver-hi com una sensació interna de, hòstia, jo vull més d'això i vull vincular-me més a això i vull participar més d'això. I sí que és veritat que és una associació molt enfocada a la festa major, que no és poc, perquè és una feinada de molts mesos, comença al gener amb una idea que es vota en assemblea i acaba a l'agost quan acaben les festes, però que en paral·lel al llarg de l'any pues, es fa una fideuà a la plaça, marxem de casa rural, es munten vermuts musicals, bueno, no sé, moltes activitats on és bonic també participar. És ben bé una nova família, realment. No? És un espai de socialització, de compartir, no? De créixer i de construir, no? Que esteu com amb l'excusa del decorat, no? Sí. De mantenir-vos al podi, no? Doncs que aneu com construint i teixint aquesta aliança i aquesta xarxa que és fantàstica i característica del barri. Ens agradaria ara, Raquel, que compartissis un desig amb nosaltres com a gracienca de la plaça de Rovira. Què t'agradaria demanar? Podria demanar 1000 coses, però clar, ara, amb aquest context, el meu desig seria que les veïnes es puguin quedar al barri per continuar construint i mantenint tradicions i acollint-ne de noves, però que no pagar un habitatge no sigui un motiu per haver de marxar de Gràcia. Doncs amb aquest desig, moltíssimes gràcies, Raquel, ho deixem aquí.